Vigila amb aquestes bèsties. Per inofensives que semblin, causen la majoria d'incendis a Catalunya. Al bosc, qualsevol descuit pot ser el pitjor depredador. En cas d'incendi, truca al 112. Diputació de Barcelona, Generalitat de Catalunya. Els pins són un element característic en una gran part del paisatge mediterrani, però a poc van perdent terreny enfront d'alzines i roures. Aquesta és la conclusió d'un equip del CREAF, Centre de Recerca Ecològica i Aplicacions Forestals, i la Universitat Autònoma de Barcelona, que ha analitzat l'evolució dels boscos peninsulars en els últims 20 anys. Fins i tot en zones on el pi és clarament preponderant, costa trobar el que s'anomena reclutament, presència de plançons que n'assegurin el repoblament. Per aquí podria ser... És una zona encara bastant oberta. Mira, veus? Mira. Aquí un plançó de pi blanc. En aquesta àrea del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac, aquests plançons de pi blanc són molt escassos i es troben bàsicament en zones obertes, perquè necessiten molta llum. En zones més tancades es poden trobar nombrosos plançons d'alzina i pràcticament cap de pi. L'alzina és un arbre de creixement lent, que acaba sent preponderant als boscos madurs i que és resistent a la manca d'aigua. En canvi, espècies com la pinassa no tenen bones perspectives de futur per dos factors bàsics. Dos factors que les afectaran negativament, com poden ser un augment de les sequeres extremes estivals i al mateix temps un procés de maduració del bosc que està, en termes demogràfics l'està afectant ja negativament. I per tant són espècies per a les quals es presenta un cert escenari particularment desfavorable. L'estudi demostra que el procés és general a tota la península ibèrica i les tendències més negatives per al pi s'han observat en zones de muntanya mitjana. A Catalunya, el reclutament de pi blanc, en color verd, no prospera en tota la zona nord, on trobem els boscos mixtos de pi i alzina més madurs. En canvi, l'alzina, també en verd en aquest altre mapa, rebrota i germina arreu de Catalunya i colonitza àmplies zones extensives al Prepirineu i a les serralades transversal, prelitoral i litoral. També s'avalua l'impacte sobre animals com ocells o lepidòpters. En boscos més densos, s'espera que es vegin afavorits ocells i papallones d'ambients forestals. Els perjudicats seran les espècies d'espais oberts o de matollar. D'aquesta manera, l'avanç dels alzinars canviaria la fesomia dels nostres boscos i influiria en altres integrants dels nostres ecosistemes.